Alors, ho faré en francès o en català? En català primer. Doncs fa un any hi ha un senyor que em segueix molt a l'estiu, que va venir a veure i em va demanar: escolta, podries escriure una sardana per l'any que ve? Bon, li he dit, per què pas? I doncs hem discutit i quin títol podríem posar. Oh, escolta, és per la meva dona i el títol seria La tercera xurreta. I doncs, és una sardana que vaig escriure i és una estrena avui que es tocarà per la primera vegada per la Roser. Oui, en fait, le monsieur en rouge là est venu l'année dernière me voir et il me dit: tu pourrais pas écrire une sardane pour ma femme? Et ben voilà, donc il a choisi le titre La tercera churreta. Et donc c'est pour la Rosée, voilà, et j'espère qu'elle vous plaira. Que vol dir la xurreta? Xurreta. Xurreta. Vine-ho a explicar, la xurreta. Espera, que explicarà. Ella ho explica en català. La xurreta, la tercera xurreta és aquí. El nom de la casa del poble és a Can Xurret. I llavors són quatre germanes. La gran, la primera xurreta, la segona, jo sóc la tercera xurreta. De les quatre jo sóc la tercera, per això sóc la tercera xurreta. I encara n'hi ha una altra, la quarta. Molt bé. Ah oui, en français, c'est le nom de sa maison, la Chourette. Elles sont 4 sœurs et Roger est la 3e sœur, donc la 3e Chouretta. Bravo!